Jo diria que són les ganes d'explicar històries. Finalment, en un format bastant complicat, com és el món del cinema, però finalment es tracta d'això. Jo crec que sóc un fabulador. I bàsicament m'encanta veure la cara de nen que se li posa a la gent quan li expliquen una història. I quan les preparo, d'alguna manera m'imagino aquella gent al cine posant cara de nen i deixant-se portar per una història que he explicat jo. No hi ha res més maco per mi. L'origen de tot plegat és bàsicament suposo una maduració interna que em va fer sentir que la vida que jo duia era una vida incompleta, una vida tarragonina, sense massa perspectiva. Jo tenia una professió que de fet, contribuïa a explicar històries, perquè ser professor, jo era professor d'anglès en un col·le, ser professor té molt a veure amb una tarima, que és com un escenari, i una performance, que és que tens que mantenir entretinguda una audiència mentre intentes que aprenguin o que els entri alguna cosa. Home, a veure, sí, jo tinc pel·lícules de capçalera, no? I a més, podíem fer un muntatge paral·lel entre el Danny Kaye, en aquella pel·lícula on cantaven pum, pum, bum, bum, no me'n recordo el títol, llàstima de director que soc, i Raging Bull, no? Que seria la versió seriosa, no? El Robert De Niro amb aquella transformació física brutal que em va marcar moltíssim. De fet, recordo haver-la vist, aquella pel·lícula en blanc i negre. Sempre vaig pensar que era molt més vella del que era pel blanc i negre. Mai vaig pensar que volia ser director de cine. Senzillament m'agradava molt. I després recordo, doncs, en els meus anys d'ESO i de batxillerat, recordo haver fet treballs de classe que tenien molt a veure en el món de la cinematografia, amb els mitjans de llavors, amb casets i VHS, però recordo haver fet un programa de ràdio filmat, que el van presentar a la classe, recordo haver fet, després inclús com a professor, una espècie de curtmetratge estrany amb uns alumnes meus quan això dels curtmetratges no es feia, però clar, peces per oblidar i peces que no sé ni on paren, no? Anys després vaig saber que ma mare havia subornat amb un amic meu perquè vingués a Anglaterra a rescatar-me perquè es pensaven que havia perdut la raó. I aquesta és segurament la batalla més dura que vaig haver de lliurar, sobreposar-me al criteri sensat dels que m'estimaven i que pensaven que estava fent una bogeria. Perquè va haver molts moments en què vaig pensar que ells tenien raó i que jo estava equivocat. I vaig estar a punt de tornar moltes vegades. Però em vaig mantenir ferm i vaig acabar fent cine, i ahí estamos. Recordo un equip que va treballar no? I allí jo em vaig donar compte que tenia una capacitat que desconeixia, que era la capacitat d'arrossegar equips. I suposo que era perquè jo estava tan boig, que era com aquells generals que no es mantenen a la rereguarda, sinó que es posen davant de les tropes i lluiten com a bèsties, i suposo que allò va motivar també la gent, no? I després la gent que per si mateixa tenia moltíssima il·lusió, era un curt amb avions, amb vells, amb nens i amb animals. Tot sortia allí, val? El que tinc a dir és que crec que ho vam fer perquè no sabíem que era impossible. Si ho haguéssim sabut, no ho haguéssim fet. I com que no sabíem que ho era, se vam llançar de cap i no sé encara com, però se'n vam sortir. Amb la mirada obliqua vaig aprendre totes les lliçons que s'han... Bé, totes. Ara que ja he fet cine, et diria que les vaig aprendre quasi inconscientment. Totes les que s'han d'aprendre gràcies a tenir un treball que va tenir la potència suficient com per arribar una mica amunt, no? Vaig viure des de la soledat de saber que la teva obra depèn de que tu la potenciïs, ningú t'ajudarà, passant per adonar-te que inclús l'èxit hipotètic d'aquesta feina no et garanteix ni una feina futura ni aquella frase tan manida de que et trucaran per oferir-te treball. El problema és que tots són escorrialles. La gent no té diners per invertir en altra gent, llavors inverteixen en si mateixos. Però no és un tema ni tan sols d'egoismes personals, és un tema d'una indústria esquifida que a pesar d'això fa bon cine, que és el que em fascina a mi d'aquest país. Que a pesar de tot això encara tenim gent que fa pel·lis que valen la pena veure. Glòria! Bé, després de La mirada obliqua, que era un curtmetratge èpic i potent, vaig voler fer un curtmetratge en el que explorés les meves interioritats. I de fet Glòria segurament és la meva obra més íntima. Va ser un canvi d'estil que va sorprendre propis estranys. Molta gent va rebre aquest treball amb alegria. De fet, també va anar per molts festivals i va guanyar bastants premis també, però va haver altra gent que va veure aquest canvi de direcció com un bandazo, no? Però vaja, jo no estic molt satisfet, vaig treballar amb el Joan Dalmau, que era un actor que va morir fa 2 anys, un actor boníssim, vam veure el curtmetratge i recordo la cara del meu pare i la cara de la meva mare i de ma germana tots plorant. I dient-me,
ara entenem el que has anat a fer a Anglaterra. Perquè el que vam veure en aquella televisió de casa era una cosa que era igual que les pel·lícules que ells veien. O sigui, jo quan escric o quan treballo necessito murs en el que contrastar el que estic pensant. Que em diguin, ostres, això està bé, o què et semblaria si, ui, i quan hi ha 3 persones que fan la cara així, saps que no vas pel bon camí, no? Llavors, i en rodatge, és que és constant, la història s'escriu fins al final. La història s'escriu fins que acabes els títols de crèdit. En el guió ja és un infern de reescriptures. En el rodatge, la participació dels actors, del director de fotografia, de la gent de so, te dona noves perspectives sobre el teu propi treball, i després en el muntatge, si el muntador, la persona que munta, és imaginativa i és prou potent i ha entès la teva història, és capaç de fer-la encara créixer més. L'esperit col·lectiu del cinema és el que més m'agrada. O sigui, la piràmide és una piràmide de respecte intel·lectual. Per la resta del treball és un treball en equip i col·laboratiu. El Legado va ser la tercera història que em va impactar. Aquí començo a tenir contacte amb el món de l'adaptació, perquè és un trosset molt diferent, però un trosset d'una novel·la d'un autor tarragoní. I llavors sí que hi ha una miqueta, penso, jo aquí m'agradaria consolidar-me com un director que pot rodar en gran format. I aquest cop faig un esforç enorme, tant econòmic com logístic, per rodar un curtmetratge amb almenys en alguns dels seus passatges el mateix material amb el que podia comptar qualsevol pel·lícula de pressupost mitjà que es faci a Espanya. Ja vull comptar amb grues, vull comptar amb plànols més arriscats, vull comptar amb efectes especials tipus pluja, una història molt potent emocionalment, que es pot explicar a través d'aquests efectes visuals, efectes que no existeixen. Recordeu, estic rodant en 35 mil·límetres, jo no puc, amb l'After Effects no puc fer, no existeix l'After Effects, val? O sigui, és allò, el que rodes és el que sortirà en pantalla. L'única per això és correcció de color. Doncs bé, fem aquest rodatge, va ser un rodatge èpic, allò sí que va ser èpica pura, i bé, un cop més vam tenir moltíssima sort, van anar a moltíssims festivals, havíem guanyat un parell de premis de guió, se va estrenar a Castilla-La Manxa perquè van guanyar un premi d'allí de guió, tal, va impactar moltíssim, va començar en un munt de festivals, va acabar estant seleccionat a l'FNAC, que el van passejar per tota Europa distribuint en diferents idiomes, vull dir, molt bé, molt contents. I jo vaig dir, calla, que ara algú es fixarà en mi. I no. Per moltíssimes raons, i una d'elles és logística, et diria que Tarragona es converteix en la meva musa visual, no? Recordeu que tot això, sobretot els primers treballs, els penso a Anglaterra. I allà tot és molt diferent, la llum i el paisatge i tot. Inclús el paisatge sociològic és diferent, no? Llavors quan torno aquí, a mi Tarragona m'impacta. Tarragona es torna exòtica per mi. Clar, jo estic anys fora, quan torno a Tarragona es torna exòtica. I llavors llavors decideixo que em vull quedar a viure aquí. Perquè és quan realment la valoro. Jo mai havia valorat Tarragona com quan torno i passejo pels seus carrers i em torno a imbuir d'aquesta cosa mediterrània, no? Jo no l'havia percebut mai, jo les platges no les valorava, jo el casc antic no el valorava. Però també et diré que Tarragona està present, però no només Tarragona, sinó tota la província, no? I te n'adones que Tarragona no només era un lloc de la meva imaginació i del meu cor, no és només un lloc que jo m'hi vaig resguardar perquè m'hi sentia segur, sinó que era un lloc que jo volia potenciar. Des de dins cap a fora i des de dins cap endins. Des de dins cap a fora fent-la coneguda, fent-la que es tingués en compte en els centres de decisió, cosa que encara no m'ha aconseguit, lamentablement, i de cara endins era fer sortir a Tarragona, sobretot en l'aspecte cultural, d'una certa carrincloneria que ens feia pensar que no teníem la capacitat suficient de fer res extramurs, no? Publicàvem novel·les intramurs, fèiem teatre intramurs i fèiem curtmetratges intramurs. Faig un documental preciós que es diu L'efecte Kuleshov, que me retorna la fe en mi mateix amb molt pocs mitjans i amb molt poqueta cosa explicar una història molt potent que va emocionar molt en el seu moment la gent, i després quan començo a entrar en el món de la publicitat, que em comencen a trucar més, començo a tenir dubtes, perquè jo no volia fer publicitat, jo el que volia era fer cine, jo volia explicar històries, no volia vendre motos. Però curiosament passa allò que semblava impossible, que és que algú confia en mi, que era el Sebastià Meri, que era el productor de l'FM Pictures, i aquest senyor s'apropa a mi a través d'aquest documental, a través d'aquí veu
els meus curtmetratges, tot això gràcies al meu cap de producció dels curtmetratges. Veieu el que dèiem abans d'aquest network, no? Que li diu, escolta'm, si busques un director, hi ha algú que no el coneix ningú perquè està a Tarragona i s'emperra en seguir allà contra el consell de tota la gent que li diu que vingui cap a Barcelona a enfonsar-se en la misèria col·lectiva, jo ho creia així fermament. I aquest productor veu aquell treball i suposo que el sorprèn perquè és un estil diferent, explico les històries de manera diferent, de la manera com es fa en general a Barcelona, i diu, vull conèixer aquest tio. I a partir d'aquí iniciem una relació que acaba, doncs, després de 5 anys i molta lluita i molts moments molt macos i moments molt terribles, doncs amb el rodatge de Fill de Caín, no? Bé, Fill de Caín va ser una... Jo crec que va ser una tornada al passat. Jo em sento, ara que he passat el Fill de Caín, em sento exactament igual que com em vaig sentir quan vaig acabar La mirada obliqua. O sigui, un cop més m'he tornat a trobar amb un miracle. Un miracle que un mes i mig abans de rodar-se estàvem a punt de deixar d'anar de la mà de Déu. O sigui, estàvem a punt de dir, allò de, escolta'm, ja no podem lluitar més. Ni crematísticament, ni emocionalment podem aguantar més. Portem 3 anys i mig amb això a tope, és una bona història, creiem que mereix ser explicada i ningú ens fa ni cas. I aquella sensació d'enfonsar-nos. I de sobte, les peces comencen a fer clac, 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 i me diuen, d'aquí 6 setmanes rodem. Aquella cosa americana de segueix la teva passió, tira endavant, però jo també us hauria de dir que al tanto amb les passions que teniu. Les vostres passions us poden destruir. Jo he estat diverses vegades al bord de la destrucció personal i no sé si val la pena. Me n'he sortit, la dalla ha passat molt a prop de la meva cara i ho he aconseguit, però si ara em posessin en la mateixa posició sense saber el que sortia, no sé si ho tornaria a intentar. El cinema es tracta de a veure, no saps mai què tindrà, no? Però en principi tu el que vols és progressar, no? Progressar vol dir omplir la nevera i també vol dir professionalment assumir nous reptes, no? Llavors, clar, jo ara estic en un projecte que és l'Analista, que com sabeu és una novel·la, amb molts milions d'exemples venuts, hem aconseguit els drets, això per si sol ja és una matxada que fa que nosaltres doncs, ens col·loquem un cop més a l'ull de l'huracà, però mireu, per una banda hi ha aquesta por, la por que tenia jo, la por de patir com he patit, i l'altra, la confiança de sortir-me'n, perquè tinc més anys, tinc més experiència, l'energia segueix intacta, i si me n'he sortit abans i ja n'en sé més perquè no me n'he de sortir ara. Estàs sol o sola. No depèn dels ajuts públics, ni depèn dels ajuts privats, depèn de les ganes que tinguis tu d'explicar una història. És el teu sentit comú, és la teva intel·ligència emocional i la teva capacitat d'engrescar. I quan dic engrescar no vol dir que siguis un líder de masses ni que fiquis un micròfon i la gent se li caiguin els calçotets quan parles, no. Engrescar vol dir que amb allò que els expliques aquella gent se li posen els ulls com se't fiquen al cine quan veus una bona pel·li. Conclusió, què he après? Que estàs sol i que com més amunt tires, més sol estàs.